la Clàudia, ja sabeu que també el dia de Sant Jordi és un dia en què totes les entitats surten al carrer. Nosaltres ens hem volgut aturar aquí, en aquest fotocall tan bonic, que com podeu veure hi ha el Sant Jordi i la princesa, els dos protagonistes de la llegenda de Sant Jordi. Doncs bé, aquest fotocall l'han fet a Autisme La Garriga. Tenim aquí la Gemma Tost, que ens explicarà com ha anat la construcció d'aquest fotocall. Qui l'ha fet i per què? Doncs l'han fet nois i noies que tenen autisme i bueno, l'hem fet perquè cada any, com que venim aquí a la paradeta de Sant Jordi, no, a vendre tots els productes que fem nosaltres, que fem paper reciclat, i llavors doncs, bueno, cada any dissenyem un perquè així la gent vingui a fer-se la foto a la nostra feina. I bueno, vam pensar de fer un Sant Jordi i una princesa i bueno, vam decidir fer amb rotllitos de paper perquè és una cosa que és de mica en mica, que els entreté, els fa estar concentrats. I la veritat que després de Nadal, que portem treballant amb aquest fotocall, que bueno, avui han tingut molt èxit. Sí, hem vist moltes persones que s'hi estaven tirant fotos, sí. No? Perquè realment nosaltres passejant per aquí també ens hi hem volgut aturar. Després també heu proposat una activitat per més gent aquí amb els punts de llibre, no? Sí. Ens pots explicar una mica què és aquí aquest punt, en què consisteix? Pues amb el paper reciclat que fem nosaltres, doncs hem aprofitat, pues mira, de tots els retalls i coses, hem ficat aquí els nanos i ells, pues, ells mateixos es dissenyen, pues, bueno, cadascú s'ha dissenyat el que ha volgut. I durant tota la tarda i al matí han vingut a escoles i hem estat aquí i s'han dissenyat, pues, el seu punt de llibre. Pels que no ho coneixen o que no són de La Garriga i que no saben què feu exactament a Autisme La Garriga, ens ho pots explicar una miqueta? Bueno, Autisme La Garriga és una xarxa de serveis integrals per persones amb autisme i tant per les seves famílies. El que passa és que aquí a La Garriga tenim una residència que hi viuen 43 persones i, bueno, i són, pues, els que fan tot aquest paper i bueno, que els tenim molt contents i molt feliços. Molt bé, moltes gràcies, Gemma. Vingut, per aquí. Ells també han vingut aquí a la paradeta, però clar, ara a aquesta hora ells ja no, però sí, sí. Molt bé, moltes gràcies, Gemma. Nosaltres ens quedem aquí i crec que intentarem almenys fer un punt de llibre. No sé si, mira, potser amb aquest color vermell de paper reciclat d'Autisme La Garriga.